De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Avui en el temps de magazine el saludem des de la Casa de Cultura de Gandia. I és que què millor escenari, què context eh, eh, millor per a parlar precisament de dues ofertes culturals que tenim encara damunt de la taula eh, perquè que fa a la ciutat de Gandia. Este cap de setmana una d'elles és es dur a parlar de Don Art. Eh, poden aprofitar encara este cap de setmana per a visitar eh, les exposicions eh, que ocupen diversos escenaris, sales de la ciutat de Gandia. Ese serà el segon contingut i el primer es du a parlar de Mira, Fira d'Arts de Carrer de Gandia. Hi ha diverses companyies teatrals que participaran en aquesta fira que omplirà diferents espais públics a l'aire lliure en la ciutat de Gandia. Així és que ens hem vingut a la Casa de Cultura de Gandia per a parlar amb el cap del Departament de Escena Urbana i Política Festiva, Juanjo Pallà. Juanjo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també amb el director general de Escena Urbana i Política Festiva, Joan Muñoz. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. demà arranca, la, podríem dir la primera edició, perquè va arrancar ahir, eh, ahir dic jo, la setmana, l'any passat va arrancar eh, este, esta fira, Mira, però va haver d'adaptar-se a la situació de la pandèmia de la Covid-19 i va provocar alguns canvis, no? Sí, nosaltres teníem preparat la primera edició de fira per a març de l'any passat, exactament una setmana abans de que entrarà el confinament. Ah. Aleshores, van haver de suspendre tota la programació que tenim prevista i el que vam fer és, en el moment en què vam poder que les condicions sanitàries eh, ho permeteren, vam agarrar tota la programació que teníem prevista en el Mira i la vam fer durant tot l'any, des del mes de juny fins al mes d'octubre. Uh -huh. I aleshores sí que pràcticament quasi tota la programació que tenim prevista l'han pogut veure en Gandia, però no en el format fira professional que és el que diguem, es planteja en un principi. Demà arranca tot, eh, per matí hi ha un acte inaugural, però a vesprada ja es posa en marxa la programació eh, fins al diumenge. Eh, estem parlant d'una oferta, podem dir, eh, novedor, que que s'ha portat a Gandia continuant aprofitant d'aixòs espais eh, oberts, no? Efectivament, el bueno, Galdieta té una llarga tradició de, de programar teatre de carrer, sí. en la fira es fa moltíssim teatre de carrer, pràcticament és un festival de teatre de carrer el que fa paral·lel a totes les activitats de la fira, i eh, com tenim aquesta tradició, podríem dir, hem pensat que no, per què no donar un pas més enllà, que és fer una fira. Una fira, a diferència del que es fa en l'altra la, fira, en la fira de festes, és una fira professional, en el sentit que ven programadors del resto de les l'estat espanyol. Eh, els espectacles que venen així, la majoria són estrenes, de fet, este any hi ha nou estrenes, i la gent veu els seus espectacles per després poder-los portar a seus pobles. O sea, és així on s'estrenen es, els espectacles perquè després hi venen programadors per a veure els seus espectacles que després circulen per tota la resta de l'estat espanyol. És És la diferència d'una fira d'un festival. Per això nosaltres volíem donar un pas més endavant, fem aquest festival quan és la les fira i festes de Gandia i ara tenim una fira professional en una altra data per a eh, fer això un, un poc aquest Eh, parlem del perfil del públic, estem parlant de eh, espectacles per a tota la família. Sí, el, bueno, el perfil del públic en una, en una fira sempre és molt més obert que com fem en la fira i festes. Per fira de festes busquem uns espectacles que s'adapten al públic familiar, al tipus de de, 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 persones que van a veure aquests espectacles perquè ja es coneixem i triem aquests espectacles en funció d'això. En aquest cas és diferent, en este cas el que fem és oferir una proposta oberta en la qual les arts de carrer estiguen representades en la seva majoria, no sols el teatre, també circ, també dansa, performance, dansa vertical, dir, hi ha 14 espectacles que representen un poc tot el món de les arts de carrer en, que avui es fan en l'estat espanyol. Aleshores, no busques ja un, un públic, però sí que tenim activitats per a tot el públic, perquè hi coses per a adults, coses per a, coses per a públic familiar i coses també per a joves, públics més determinats, però que la, el, el el, el contingut d'una fira sempre és molt més obert. De fet, ja ho ha dit eh, Joan, tinguem nou estrenes. Les estrenes, nosaltres les hem vist o en vídeos de, dels treballs que estan fent en els seus tallers o bé en, en les sinopsis. Aleshores, eh, no sabem exactament, eh, al final, què és el que donarà a decidir aquest, aquest espectacle el tema de tindre així tantes estrenes és per això, perquè nosaltres que convidem a molts professionals de tota la comunitat valenciana a vindre a ser a Gandia per a que puguem veure espectacles que no s'han vist en ningun altre lloc i poder contratar-los per als seus, les seues programacions en els seus pobles. Ah. Eh, per tant, estem parlant d'estrena de, a la ciutat de Gandia, més en Mira, que arranca demà fins al diumenge. Eh, parlem un poc, no sé si podeu comentar algunes companyies que estaran, perquè, bueno, eh, són diversos escenaris. Estem parlant des de la plaça del Tirant, al pati de l'Escola Pia, eh, este mateix jardí on estem en la Casa de, de Cultura. Eh, són diversos escenaris eh, que eh, arrencaran a partir de demà. A les 5 de la vesprada serà el primer espectacle eh, amb la companyia Pista 4, que ve des de Galícia, eh, a més espectacle itinerant, eh, companyies de, eh, que suposa que s'haurà triat molt bé per a encertar i que no van a... a van a, a complir les expectatives. A mi... Vosaltres, eh, l'equip tècnic de, de, del, del festival, en el director, en, en Domingo Martínez, hem fet una, una, feina de selecció prou important. Des de 130 i pico companyies que es van presentar a la convocatòria, hem tingut que 14. És a dir, els criteris de que siguin un poquet divers, que sigui un poquet també divers geogràficament les, les propostes, doncs, pues, eh, és, a, és a marcar, però sobretot el criteri qualitat, qualitat és bàsic. N Hi ha companyies que ja estan molt reconegudes, Sirvo per exemple, ha guanyat eh, molts festivals, on ha anat en les seves representacions eh, ha quedat molt bé, o en la mateixa pista 4, té uns espectacles que, com l'Orquestra Malabares que vam portar l'any passat que estan molt bé. Eh, dir, I combinació de companyies en certa tradició, en certa trajectòria, juntament amb altres que comencen ara o que tenen espectacles novedosos o que aporten noves formes de veure les arts de carrer és el que ens donaran després un contingut a la fira i ens donarà aquest plus perquè continuem venguent programadors i, i professionals de tota Espanya Així a Gandia i també perquè Gandia disfruti d'una programació de molta qualitat. Eh, clar, així tenim espais tancats, eh, Joan, eh, que són escenaris perfectes per a, per a fer representacions, eh, però clar, l'art al carrer, eh, cada vegada des de l'Ajuntament és més conscient de les possibilitats que dona el, eh, ese art al carrer en espais oberts i, i la possibilitat d'accedir eh, per part del públic de forma més que, més que fàcil. Sí, bueno, hem hagut d'adaptar-nos. Realment la nostra idea del fer mira és que la gent se'l pugui trobar, que fem com en la fira, que estiguen en el centre, en distintes places i tal. Ara no es donen les condicions i el que hem que és adaptar-ho a fer un espai obert, però en un espai on hi hagi un accés controlat. Per això és el pati de l'Escola Pia, per això és la plaça del Tirant, on podem posar tanques i tenir uns accessos i allà portarem un control de la gent que entra, n'hi haurà una capacitat, una cabuda concreta, o sigui, no podem passar-nos-en i per això estem fent en aquests espais, però la idea és que en una normalitat i confiem que l'any que ve pugui fer-se una edició ja en normalitat eh, pugui fer-se en totes les places i carrers de la ciutat com està fent-se en les fires festes. festes. Està total de que són 14 15 espectacles, no? Sí, 14 espectacles que ja dic, representen un poquet tot el que està fent-se en, en el món de les arts de carrer a l'estat espanyol i com deia el Joan és que és molt important perquè en aquest en, en, en cas, no, en l'edició actual Havíem pensat en altres, en altres espais, de fet en el programa que s'havia llançat ja fa temps el teníem muntat i, i apareixen altres espais, però per adaptar-nos a les circumstàncies, a les normatives que n'han actual i també per qüestions de seguretat, que mos, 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 una de les coses més importants és que, que la gent que vagi a veure el teatre estiga segura i es claro. senta segura, que la seva màxima preocupació sigui disfrutar del teatre, doncs hem tingut que reubicar aquests espais a, a llocs on podem controlar aquest aforament, on podem donar-li les garanties màximes que la persona que va vindre allí només s'ha de preocupar deixar de disfrutar. D'estos 14 espectacles eh, es concentraran en la Plata de l'Escola Pia, en el Jardí de la Marquesa i en el, la Plaça del Tiran i excepte un que és de dansa vertical que el farem en el Minador de del Serpis. Ah. Allà ah. darrere de l'Ajuntament, perquè és una paret i a més l'espai els va agradar molt a la companyia. I això, per exemple, és una estrena absoluta que no s'ha vist encara mai, no s'ha representat mai en ningú lloc i l'estrenaran així. I això és l'única que i serà un poquet d'aquest àmbit. Eh, bueno, eh, jo suposo que haurà quedat ben clar i que també és important remarcar que estem parlant d'una aposta forta per part de, de l'Ajuntament la, de, de Gandia, per part del Departament de, de Sena Urbana i Política Festiva per aquests espectacles de qualitat i gratuïts, que ben clar. Sí, seguint la línia de del que es fa també a la fira, són espectacles gratuïts, el que passa que n'hi haurà una cabuda concreta per aquestes condicions d'ara, però que s'omplia l'aforament. Eh, sí que m'agradaria, i és molt important això que estàs dient, són espectacles de qualitat, nosaltres confiem en això, el que no sabem és que poden, si poden agradar o no, estem parlant d'estrenes moltes vegades, i crec que la, la, importància de les fires precisament està en les sorpreses que el pots trobar, tant positives com negatives. A hi ha companyies que tenen una gran trajectòria i pugen en un espectacle o és molt experimental i la gent es queda molt bocabadada, precisament en les fires serveix per això, per presentar espectacles molt experimentals i que vagin donant un pas endavant en tot el que és l'art de, de carrera. Per tant, eh, les fires això, nosaltres hem confiat en espectacles, companyies que tenen gran tradició, espectacles que veiem que són innovadors, que poden agradar moltíssim, i confiem en que el públic tingui una gran acceptació dels espectacles. També el fet que hi hagi una varietat en quant a format de tipus d'espectacle, això ja també és una garantia d'èxit. Sí, segurament. Vull dir, eh, eh, està clar que, que no sabem exactament què anem a trobar-nos en molts dels espectacles per això mateix, no? perquè busquem aquest tipus d'espectacle, de, de, de el que, que s'estrena així, el que, sí. que vinguin a Gandia per a mostrar a la, a, diguem, al, al rest de companys, als programadors, eh, els el nostre treballs que volen, que volen fer i que volen vendre. Però que això sempre diguem, va vinculat en que les, les companyies que han seleccionat tenen una trajectòria. Bàsicament, la, la gran majoria són ja companyies que de certa solera i que sabem que anem a quedar bé. El que passa és que això després pot agradar més o menys, la història que conten, la forma de contar-lo, la forma de manifestar i ser de carrer, que a vegades són tan, moderns, tan conceptuals, que costa d'entendre en certs públics, però bueno, estem oberts a que es mostre tot. Ah, és. Una aposta de qualitat i jo crec que ja podem dir que eh, més, que, més que segura. Ho comprovarem este cap de setmana. Eh, Juanjo Joan, moltíssimes gràcies eh, per atendre's a la Casa de, de Cultura i demà, eh, demà arranca el Festival d'Arts al Carrer, el Festival Mira, a Cia Gandia, que ja va convertir-se, podríem dir, en aquesta segona edició en un referent dins del món de la programació cultural de tot l'estat. Moltíssimes gràcies i a disfrutar aquest cap de setmana. Gràcies a vosaltres per donar la cobertura. Gràcies, Joan. Que la gent s'ho passi molt bé. Gràcies. gràcies. Nosaltres posem el punt de seguir perquè ara ens d'enfisar al Palau Ducal per a parlar d'aquesta exposició Donar, que este cap de setmana encara estarà a temps, si no ho ha fet, de visitar-la. Nuestro paso no hace, és el títol de l'obra que és eh, els autors Avaroa i Jojo, una estructura amb ferro i alumini, amb tela, cabell artificial, llana i fil de cotó. Efectivament, estem en el Palau Ducal de Gandia, en la sala d'exposicions, carrosses i telles, i prengue nota perquè fins al pròxim diumenge podem visitar esta fantàstica exposició que és un dels diferents escenaris d'esta setena edició de Donart, que ja és una cita habitual al voltant del dia 8 de març, el dia de, de la dona. I volem eh, començar amb la responsable d'aquest Donart, Adriana Serli. Buenas tardes, Adriana. Hola, buenas tardes. Bueno, eh, decía que estamos aquí en la sala Carlos Sesentelles del Plat Ducal, eh, que és una de diferents escenarios, de los diferents escenarios. Ja no tenemos el de Collalas, però hasta el próximo domingo, este escenario, la calle, Eh, la Casa de Cultura, eh, podemos aprovechar, ¿no? Y, también... y la, por supuesto, y la escultura que también está en la planta baja del Ayuntamiento de Gandía. Bueno, séptima edición, donar. Con pandemia por en medio, pero volvemos a disfrutar del, del donar con muchas mujeres artistas, eh, periodistas que participan. Y vuelven en a estar ahí. Total, 41. <laughs> Muchas mujeres sí, sí, sí. somos. Sí. Recordemos un poco el espíritu ¿no? del, del donar. El concepto de este donar es el hablar sobre toda la problemática de la mujer, especialmente en una época tan complicada como esta. Hablamos de igualdad y hablamos que estamos en contra del maltrato, uh -huh. pero somos compañeras de, de aquellas y de aquellos que están viviendo todas las dificultades y cuando hablamos igualdad no estamos en contra de los hombres estamos con luchando para que ellos también eh, eh, luchen también por nuestros derechos y, y nos acompañen ¿no? sí. estamos hablando de varias disciplinas eh, bueno hemos de nombrar en especial eh, cuando hemos dicho periodistas eh, es un placer que nuestra compañera Marina Vallés eh, también haya participado haya aportado su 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 letra ¿no? a este donar eh, estamos hablando de varias disciplinas. Sí, estamos hablando de escultura, pintura, fotografía, dibujo, eh, instalaciones de todo tipo, y estamos hablando de poesía, de prosa lírica, porque en los textos que aparecen en la instalación de Voces de Gandía, que son todas periodistas, en realidad hacen un texto que es eh, no es de prensa, sino que han hecho un poema o han hecho un un pequeño ensayo poético o han hecho prosa lírica, ¿no? Mm. Entonces para algunas ha sido la primera vez porque Jessica me dice yo nunca he escrito esto, ¿no? Sí. O Carmen Versosa, Adriana esto es diferente a lo que yo hago siempre, ¿no? Mm. Y, y Marta Zambrisi me decía es el primer poema que escribo, pero yo les pedí que escribieran algo porque creo que eh, vosotros aquellos que habéis estado en los medios de comunicación sois un, una pieza fundamental en esta situación tan difícil porque todo el mundo está con la radio y con la tele sí. en esta época ¿eh? nos acompañáis en el confinamiento y, el, y en los momentos posteriores y eso es un homenaje a todos a todos vosotros ¿no? Adriana este contexto de pandemia eh, ha hecho que sea eh, muy especial esta organización ¿no? eh, pero decía yo que a pesar de la pandemia eh, con esa gestión diferente también aplicada al contexto de pandemia, eh, pero supongo que ha complicado, pero se ha podido llevar a cabo retomando esta misma exposición aquí. Sí, la verdad es que eh, ha sido para muchas muy complicado. Y yo siempre, además, digo que el hacer, el participar en esta exposición ha sido parte de una terapia para muchas. Porque muchas artistas... Se encontraban en una situación muy complicada psicológicamente, se sentían angustiadas, no veían un espacio para hacer cosas o no, no creían que iban a poder exponer. Y entonces, y, eh, algunas a, me hablaban llorando, y yo dije: No, vamos a salir adelante y la, vamos a hacer la exposición. Y, y te digo: una de las piezas que tenemos es esa tela que está ahí, de madre a e hija, de eh, la tela de, del donar corona. Eh, lo que yo hice durante la época total de confinamiento, donde participaron más de 300 mujeres de todas partes, a través online. Entonces, para mí es fundamental el hacer, no quedarnos en, frente al hecho de que estamos en una situación difícil o hemos estado, no podemos quedarnos detenidos, tenemos que seguir haciendo cosas y la parte creativa es fundamental. ¿no? Pues precisamente, eh, bueno, te pedimos, eh, cuando íbamos a quedar aquí, te pedimos que vienes acompañada con algunas de las artistas, de las muchas artistas. ¿Cuántas en concreto has dicho? En total, 41. 41, ni más ni menos. Pues precisamente has venido muy bien acompañada por dos de esas artistas que están... Eh, casualmente junto a esa tela que acabas de, de comentar, así es que con tu permiso Adriana, eh, ...bueno, enhorabuena por esta séptima edición del Donar que con pandemia y todo eh, se ha llevado a cabo y por esas 41 mujeres artistas que han participado y vamos a conocer a dos de ellas. Gracias. Me parece muy bien. Gràcies. Muchas gracias a todos por participar con nosotros. Perfecto, mm. pues anem nosaltres, eh, perquè estem així a la sala Carlos Setelles de del Palau Ducal de, de Gandia, on estan. És un d'aquests cinc escenaris eh, que, excepte la sala Collalas, encara es pot visitar fins al pròxim diumenge, si és que aprofiten no, per, a, per a disfrutar del donar. Així tenim, precisament, davant de la tela que comentava... De manera que es posi un, po un poquet cap ací, vingueu cap ací també, perquè així n'aprofitem. El, el futur és a les nostres mans, aquesta tela que resumeix. I estem Así, amb Xaro Bonilla. Xaro, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Cristina Jordà. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Ens bueno, tornem a retrobar en este donar perquè vosaltres, com a dones artistes, eh, ja teniu experiència en el donar. Alguna, alguna. Sí, alguna en teatre tenim. I encantades de tornar a participar, a contribuir en este convoi cultural reivindicatiu d'Adriana Serlic. Sí. Eh, és un plaer, no? Estar sí, aquí. un plaer i ara més en, el, en, el, en la situació que tenim era, era un reto que no podien aconseguir-lo. Mm -hmm. I s'ha aconseguit, però molt augmentat, molt multiplicat sí, sí, sí. les dones. Som un gran grup. Ah. Eh, Cristina, eh, suposa que l'experiència en este donar-te especial pandèmia, que podríem dir, eh, torna a omplir de goig, no?, estar, estar així. Sí, la veritat és que sí, estem molt contentes de poder participar, perquè, clar, en la pandèmia sol es coses que digitals. Aleshores, ara és una manera de poder exposar i que arribarà més gent, a la gent de Gandia també i a la gent de Safor. Uh -huh. eh, anem a parlar de la vostra aportació, eh, Charo. Eh, en el teu cas, eh, tu tenies sobre la Collala, de eh, diem tenies perquè aquell escenari ja es va tancar per a donar pas eh, a Passos, que és l'exposició que es pot visitar ara, eh, i en l'Ajuntament, que és es pot veure, ahir està. Comenta'ns la teva aportació eh, en un espai i en l'altre. Pues esta vegada he posat eh, escultura, escultura de Mabre de Roig és una peça prou gran, es diu Abraçada, enyorada, i és una peça molt, molt xula, molt curgada. Que... Claro. I la de la Collala era una peça un poc més menuda, però que també és molt, molt, molt bonica. Aquella era en alabastre. Eh, I comenta'ns eh, què volies transmetre en una obra i en l'altra. Bé, bueno, doncs pues la de l'Ajuntament està clar, eh, és, és l'ausència la, de lo que ara no tenim, la possibilitat d'abraçar-nos, de besar-nos, de visitar-nos. O sigui, sea, estem any i pico ja confinats. I l'altra pues, doncs també és una escultura que parla d'una persona que tot li dia anava molt bé, aparentment, en la vida, no tenia ninguna ninguna cantó que, que la repara ni res i de sobte descobrís que té una espiral que no pot eixir d'ella i pega un xillit. L'espiral és el, la pandèmia que tenim ara en aquest moment. I el procés de creació d'aquesta obra eh, va ser pensat i fet? O el procés de creació. No, pensat i fet, no. De fet, la de l'Ajuntament és terrible, la pedra és prou gorda, prou gran. No, no és pensat i fet. No. Però el concepte en si eh, sí. és molt clar. Sí. Sí sí, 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 sí. A més, tactes, la peça, l'abraces i la pedra el demana. Uh -huh. Segons un professor que teníem a la facultat, que sort de i com ho creiem de veritat. Uh -huh. sí. Però, pues, eh, Cristina, en el teu cas, això de teu que està al carrer davant del Passeig de les Germanies, davant de la a l'altura de la Casa de, la, de Cultura, la Casa de la Marquesa. Eh, Comenta'ns sobre teua, Eh, què s'ha portat al donar? Sí, eh, es titula Catherine Switzerland y es la primera corredora del maratón de Boston en eh, 1967 y va a ser la primera corredora oficial porque portaba dorsal. Habían habido varios intents anteriormente, pero con, no habían conseguido el dorsal. Ella es va a registrar, pues han les las iniciales y a no sabían que era un adono. Y cuando vas començar a comenzar a correr, realmente van a ver que era un adono y ni había mucha gente que estiraba de, damunt de no la dejaban correr. I per això jo he volgut expressar això, el moment que ella està corrent, en tots els obstacles, que és un desert, tenien peixos per ahir, que són les persones que anaven obstaculitzant-la perquè no poguera passar. I també hi ha unes figures geomètriques, que són un 8, del 8M, i això, i el dorsal també, el número 261, doncs és un número molt significatiu i moltes vegades en manifestacions feministes també s'ha mostrat el número. Uh -huh. mm. Eixa idea com, com el va vindre, no? com va rescatar aquesta idea per a per a què fora i començar a treballar aquest concepte? Sí, pues jo volia alguna cosa que fora com el tema que va proposar Adriana, de, de caminar, d'avançar en la vida i ah. les sabates i aleshores com ella és una corredora pues vaig pensar això que era molt significatiu el pas que va donar ella per a les dones i per a tots. Mm, -hmm. mm eh, simbolisme perfecte per a aquesta setena edició del, del, donar i, i molts que mingue no? de, de donar perquè a la setena edició, això ha vingut per a quedar-se i suposa que quan, eh, quan Adriana cride a les vostres portes eh, sempre l'obrireu. Sempre, sempre. I molt agraïdes, a més. A més, amb molta il·lusió crec que col·laborem totes. Perfecte. Doncs pues moltíssimes gràcies, senyora Bona, per, la, per aquesta aportació, per formar part d'aquesta família del, del Donar. Ja és una setena edició i de ben segur que la vuitena o en pròximes tornem a, a parlar. Moltes gràcies. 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 Pues posem ja el punt i final des d'ací, de, des de la sala d'exposicions de eh, Carlos Centelles. Eh, ja saben, aquesta exposició que poden visitar fins al pròxim diumenge eh, que se suma als altres escenaris, excepte la, la Collalas eh, setena edició. 41 artistes que participen en esta setena edició del donart eh, per a, eh, en motiu de la pandèmia, no parar de celebrar Esta reivindicación, el arte reivindicativo y siempre cultura segura. Visiten esta exposición y poseen el punto final. Gracias. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.